És que m'ha agradat tot, ha sigut molt interessant tot tema xarxes, tot coses que no coneixia o que coneixia més i estan consolidades, però si tinc que triar alguna cosa, triaria RCTP o Staki, perquè ha sigut algo nou i molt extens i que m'ha agradat tot a fondo i poder-ho practicar i tot. Experiència pràctica gestionant i configurant switches de link per després aplicar els meus coneixements en alguna empresa informàtica en la qual treballo. Bruno, què és el que més t'ha agradat d'aquest curs de link que hem fet? Doncs a mi, Jordi, el que més m'ha agradat, en general m'ha agradat tot, però el que més m'ha agradat ha sigut el tema del stacking, perquè el desconeixia i és un coneixement que m'ha agradat molt, sobretot el tema de que diferents switches puguin configurar-se com si fos un sol i augmentar l'eficiència de la xarxa. I tu, què t'ha agradat? Bueno, el protocol STP, en el que bueno, el seu funcionament és que la xarxa sigui rebotant perquè mai pot caure. The Link Academy. Crece a través de l'educació en redes.